El pitjor malson d'un acusat és no saber de què se l'acusa. Aquest és el punt de partida de la novel·la El procés, de Franz Kafka. A la novel·la tan real avui, tan actual, el protagonista és detingut per un crim que no coneix i del qual, per tant, no es pot defensar. A partir d'aquí, la seva vida es converteix en l'espera d'un procés que no arriba, però que és en si mateix una condemna. L'Albert Lladó ens comenta l'obra des de la Ciutat de la Justícia, a la frontera entre Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat. Si volem parlar de justícia i de literatura, hem de parlar del procés de Franz Kafka. És una novel·la que es va publicar per primer cop el 1925, quan ja feia un any que l'autor havia mort. La novel·la ens parla de Josef K., el protagonista, un protagonista que és detingut, però és detingut per un crim, per un delicte que ni tan sols coneix. Hem de dir que aquesta novel·la és una obra inacabada. Franz Kafka hi va treballar, però no tenia pensat publicar-la. És el seu amic, Max Brod, qui agafa el manuscrit, el publica i fa de Kafka un autor capdalt de la literatura universal. El que ens explicarà Franz Kafka en aquesta novel·la és que el seu protagonista, Josef K., pateix una justícia que per ell és inaccessible. Es passa tota la novel·la buscant qui l'ha culpabilitzat d'aquest crim que ni tan sols coneix i ho fa sense èxit. Explicarà més d'un cop que ser innocent davant d'aquesta justícia inaccessible ja no és suficient. De fet, es troba amb un confident dels jutjats i li explica, li diu: «Soc completament innocent», i aquest personatge li respon: «Ah, si és innocent, aleshores el cas és molt més simple. Els ulls de K es van enterbolir perquè aquell suposat home de confiança del tribunal parlava com un nen sense coneixement. La meva innocència no simplifica pas l'afer», va dir K. «Tot depèn de moltes subtileses per les quals el tribunal es perd. I per acabar es traurà de no importa quin lloc, d'on al principi no hi havia res, una grossa culpa». Per tant, el que troba el protagonista, Josef K., és una justícia que fins i tot és capaç d'inventar-se delictes. El que veiem també en aquesta novel·la de Kafka és un procés de pèrdua d'identitat. No és que el procés afecti la seva vida, sinó que d'alguna manera és ja la seva vida. Coneixem a Josef K. només per la inicial del seu cognom. Fins i tot ha perdut això, la seva identitat, el seu cognom. Per tant, és una novel·la plena d'angoixa, això és el que trasllada Kafka, i finalment arribem a Davant la llei. Davant la llei és un relat que Kafka ja havia publicat en alguna revista i en algun llibre de relats, però que incorpora com un fragment d'aquesta novel·la. En aquest fragment, que és una mena de paràbola, un home del camp arriba a la gran porta de la llei a demanar ajuda, però allà un guarda l'atura i no el deixa entrar. Fa aquesta justícia inaccessible. No el deixa entrar un dia, una setmana, anys i anys. I, per tant, el que veiem és una mena de burocratització de la vida a través d'una justícia que és abstracta i que no ajuda a través dels concrets. Si veiem un fragment d'aquesta paràbola Davant la llei, una paràbola que està dins de la novel·la, ho entendrem millor. Diu: «Si tanta gana en tens», li diu el guarda a aquest home, «prova d'on entrar, encara que jo t'ho prohibeixo. Tinc força i sóc només el més baix dels guardes. Però a l'entrada de cada cel·la hi ha guardes i cadascun té més força que el d'abans. Només la visita del tercer ni jo mateix ja no la puc suportar. Tals dificultats el pagès no se les esperava i pensa que la llei hauria de ser accessible per a tothom». El que veiem amb el procés de Kafka, doncs, és que hi ha quelcom més perillós que una justícia injusta, i és una justícia arbitrària, aquella que treballa, aquella que funciona, no passa a través de la deliberació o de la prudència, sinó és aquella que funciona a través del capritx i fins i tot de la voluntat de venjança.